Hi ha molta de gent, a més cau en divendres, per tant, això fa que encara bon més gent d'altres pobles també vengui. Fa bon temps, principal. Important. I ja la gent ja s'ha oblidat allò de que havia de ploure, ja ningú hi pensa, almenys si aguanta, per ell que sí que comptarà. Per tant, aquesta és la bona notícia, la festa del poble continua. Mira, jo, mira si ve gent que ve gent d'altres pobles, per exemple, aquest senyor de bona nit. De Villafranca. De Villafranca, aquesta senyora és poblera però viu a Palma, no? La Pobla. La Pobla, molt bé. I aquesta senyora? Ja són de Petra, el que estic en el Pilarell. Molt bé, mem. I cada any veniu a festa, no? Cada any venim a festa. I què fareu avui, mem? Pues, amb les vistes forts, mos anem a sopar d'espinacada i a fer una volta. I em va fer la volta cap a cases. Què te pareix? Idò. Quin trull? Idò, quin fas el trull de cada any. I quant d'any fa que veniu? Molt, sí. De tota la vida. De quasi de tota la vida. Però quina monada. Aquest senyor d'aquí darrere, van bé els. I és poble, no? Claro. Mami, per un poble, aquesta festa, aquest dia, és un dia especial. Claro, jo venc cada any. No podeu faltar. No. Vinc amb amunt que me'n vendré cada any. Sant Antoni, sempre. Sempre. Molt bé, ja visca Sant Antoni. Visca. Mira, aquest senyor, clar, representa la gent més gran, però no hi ha que passar pena perquè la tradició continuarà. Mira això, mira quina jovena, veniu, passau per aquí. Tot vestit, cadascú... Mira, estic cansat de veure conguitos, perquè... Ai, dimoni! Hola, dimoni, com estàs? Bé. Que nom, aquest dimoni? El dimoni gros. El dimoni gros, clar. El dimoni gros. I per aquí, que tu ets un conguito, però on has deixat la màscara? No la té. Mira, no és per l'ús, no és res que ha dit. Mem, i aquesta és l'altra. Mira, ella du una imatge, en aquest cas, de qui és? Qui és? Ai. No, aquesta d'aquí. Un caparrot. Sí. No és vera, un grou xomat, Molt bé, perquè hem de dir que tots aquests nins i nines, hi ha un munt de merchandising per triar aquí a la Pobla, en fan de tota casta, ja veus, ser màscares, llavors, hi ha que fan, men, vine, mira, ah, s'han pagat, mira aquesta altra, men, vine, basat-te, mira això, mira quina monada, van talment, res, fem una cosa, jo estic aquí a la menudaia, però, na Margalida Molines està a l'altra banda de plaça, que hi ha un trull amb tres bars, així amb bombes i gloses, bé, una cosa grossa, ja ho veu, Marga, on ets? Ja. Ai, per de vets on sabater i mos ha sortit una banc. Ai, ni moreros, ni artenans, i Sant Antoni ben poblet. Sant Antoni ben poblet. Ai, ni moreros, ni artenans, i triqui de casana. De la Pobla, on ja veus que aquí han fet voltes en els ximbombes, perquè han de dir que fan, se van fent el seu truet i això hi van comptant. Mira, per exemple, ell hauria demanat fa una estona, a veure què significa aquest escapulari. Vam, conta'm això. L'escapulari el vàrem fer a l'associació Grif fa, crec que 10 anys, no sé, no estic segura, i en guany l'ha fet en Miquel Barceló. I aprofitant que ha estat en Miquel Barceló, que ha fet l'escapulari, han aprofitat a fer el pòster de Sant Antoni.